El següent poema que llegiré es diu Memòria de Hasber. Hasber és la figura del, del jueu errant, un personatge que va rebre la maledicció de no poder morir. Memòria de Hasber. Un prec no és una treva, car no hi ha treva. L'urna del vent recera les cendres de la pell que fou la teua. Alenes, però no hi ha misteri. Bategues, però ja no somies, recordes? Les ombres que vas ser ja t'han deshabitat. Camines en la pols i ets tu la pols, però ja no l'esperes. Amb albes mans has temptejat paraules. Misericòrdia, Déu, misericòrdia. Però qui podrà dir-les? A tu no t'has donat trobar repòs en lloc. Només això recordes, des de fa tant de temps que ja no importa eternament la pedra del teu prec retruny en el nord-est.